No saps si m'estimes. No sé què és el que vols en realitat. Disculpeu la interrupció. No importa. Escolta, fes el favor d'aclarir-te, vols? Sky, No, Sophie, té-se-lo. Té raó. això no és de la teua incumbència. Sophie, soc ton pare. No puc portar-te a l'altar si no estic segur de que vas a ser feliç. Ja he parlat d'això amb la meva mare i ella em coneix molt millor que tu. Aquí, amb Donna Sheridan, la Dínamo, que és apella de bodes o de divorcis. Mira, jo tinc 21 anys d'experiència que es poden resumir en 2 minuts. Eres jove, Sophie. Tens tota la vida per davant. Ara no som, per favor. Sophie, jo també vaig tindre la meva meravellosa boda amb el meu fantàstic pastís, però no sempre té un final feliç. Encara recordo els crits de la meva esposa. Viuen amb la seva mare. Això eres tu, jo. Estimes Sky més que res en este món. Et senties així quan et vas casar? No. Aleshores, tot anirà bé. Ho sé!